vaig tenir un gran plaer en escriure una òpera sobre el gran personatge de Walter Benjamin. Ha estat un treball que em va durar uns 6 anys de feina sobre un llibret del gran, a més, intel·lectual i al mateix temps un personatge que era com del Renaixement, era Anthony Madigan, en anglès. Però Benjamin, diguem-ne, tota la seva història i tota la seva obra, vaig pensar que podia donar molt per una òpera. En fi, es va estrenar, va anar molt bé, crec que vam tenir molt èxit, la premsa va ser favorable i bé, doncs espero que aquesta òpera, en tot cas, esperem que pugui tenir recorregut degut al seu contingut i també al seu missatge històric que val la pena per les persones que potser no coneixen la trajectòria de Walter Benjamin ho puguin tenir.